Quan hagis trobat la postura en la qual vols fer l'exercici, tanca els ulls i comença a fer algunes respiracions profundes, llargues i profundes. Inhala deixant que l'aire arribi fins a la panxa i llavors deixes anar l'aire pel nas. La inhalació i l'exhalació pel nas. I així unes quantes vegades, posant l'atenció a aquesta respiració. Agafar l'aire i deixant-lo anar. Molt bé. Mentre vas respirant, recolza el teu cos sobre la superfície on et trobis, de manera que puguis descansar, relaxar-te còmodament. I torna a seguir la respiració, la inhalació i l'exhalació. Ara comença a imaginar-te un lloc completament segur i tranquil on hi hagi un riu o un llac o el mar, un lloc amb molta aigua. Pot ser un lloc conegut o desconegut. I aquesta aigua que veus és especial. És una aigua sanadora, curativa, reparadora. Observa tots els detalls d'aquest entorn imaginari totalment segur i reparador. Com és aquesta aigua, si està calmada, si és transparent, o per contra, si es mou una mica i és d'un color concret, quina natura l'envolta, quins sons es senten. Recrea't un moment per poder observar i captar tot el que hi ha. Imagina't que la temperatura en aquest entorn és càlida i que et venen ganes de banyar-te en aquesta aigua, de submergir-t'hi, de jugar-hi, d'estar-hi relaxadament, tot recordant que és una aigua especial i curativa. Visualitza que et prepares per entrar-hi i així ho fas. Pot ser que hi entris a poc o per contra et vinguin ganes d'entrar-hi de cop i posar-te a nedar. Sigui com sigui, és una aigua molt especial que en contacte amb el teu cos ajuda a relaxar-te, et repara, et rejuveneix. T'hi vas remullant mentre aquesta aigua fa la seva funció sanadora i curativa, mentre vas deixant el cos més i més. El cansament i les tensions es poden anar dissolent i tu estàs en aquesta aigua gaudint de la calma i la tranquil·litat de l'entorn. Pots estar tota l'estona que vulguis dins aquesta aigua i també pots sortir en algun moment i trobar un lloc on hi puguis descansar, assentar-te, estirar-te. És un moment per tu i pots fer el que et vingui de gust i el que el teu cos necessiti.
tant banyar-te com estar fora l'aigua i en aquest entorn tranquil·lament. Ara et deixaré uns minuts perquè segueixis la visualització a la teva manera i puguis recrear-te tant com vulguis en aquest espai. Molt bé. Nota com et sents en aquest entorn i a prop o dins d'aquesta aigua tan especial i si et ve de gust, fes un últim bany perquè aquesta aigua pugui fer tot el seu efecte. Si no, també pots seguir allà on estiguis gaudint de les sensacions que tinguis. Queda't amb el que sentis i vés-te acomodant d'aquest lloc. Quan vulguis hi podràs tornar. Ara torna ara i aquí al lloc on estàs físicament. Al teu ritme comença a moure els dits dels peus i de les mans. Si necessites estirar-te, t'estires, badallar. Obre els ulls. I mentre vas activant el teu ritme, donarem per finalitzada aquesta pràctica.